Standing on your two knees, baby. Tell me what do you need? Tens i contents banyos. Per tant, l'especialisme té límits. Per a què fem el que fem? Quines són les teves fortaleses, les teves? La singularitat i solidaritat. La singularitat és aquella llavor, reconèixer-la, identificar-la, fer-la créixer. Si no fas el que vols, no et queixis. Diu, si vols saber alguna cosa, parla amb la gent. Parla amb ella, que no hi he parlat mai, i segur que m'explicarà coses. Hem de tenir un profund respecte a la persona. Emprendre jo és com agafar un camí que no saps què vol. Crear un projecte propi. Portar una idea a terme. Emprenedor també sembla que només estigui identificat amb el fet de crear una empresa. Aleshores, pot ser que tu siguis emprenedor, però no vol dir que vulguis crear una empresa o vulguis treballar per tu sol. Y para innovar, en principio tengo que emprender, pero para emprender no es necesario innovar, no siempre. Per tant, la creativitat sempre innova. Aquest talent, allò que se sap perquè algú té aquest coneixement, és necessari cada vegada més introduir la cadena de valor dels processos productius. Connectar, compartir i crear. Connectar-se és la base de compartir. Sense confiança no es fan ni negocis. El ventall d'emprenedor que s'està plantejant és aquell emprenedor conscient de que vol ser emprenedor i amb voluntat de que vol ser emprenedor. Quanta gent tenim al nostre costat que trobem que són gent molt emprenedora que li dius i et diuen jo? Per mi el ser emprenedor és una actitud. Què ens passa a la societat? Que anem perdent els sistemes d'autoregulació per introduir regulacions externes i control de tot el que passa. Comença per estar tu amb tu mateix i no crear-te aquelles expectatives externes. Allà on està el teu límit, la teva competència, allà hi ha l'altre. Fes que la feina et trobi. Fes el teu projecte, fes-ho, porta-lo, alia't amb qui t'ajudi, amb esforç, evidentment.